Benvinguts un altre dia a la decadència. Avui tenim el messies dels animals, l'activista referent de tot el que ve a ser el maltracte animal, explotació animal i un gran amant de la naturalesa. Avui tenim a Xavi Animal! Isquere! Què passa, màquina? Què dius? Què dius, guapo? Tot bé? Aquí estem. Senti, vostè. Gràcies. Què tal, guapo? Què passa, Tot bé? màquina? Molt bé. M'alegro molt que hagis vingut. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Sempre és un plaer tenir una persona com tu. Suposo que ara mateix no estàs buscat per la Interpol. No, que va, la veritat és que sempre surto net de totes les movides. Ara només tinc un juicio, que és el de la Plaza de Toros de Guadalajara, per una policia... O sigui, va ser la policia que et va denunciar. Va ser la pròpia policia, tio. No va ser ni siquiera la Plaza de Toros. Per saltar a la Plaza de Toros, una multa, 150 pavos. Es va multiplicar. Quan torni a saltar seran 300, després 600. Però... Ah, sí, que això no ho sabia. Jo tampoc, però m'ho van dir i crec que és O sigui, és com jugar al doble o nada, tio, a la ruleta. Por dos. Sí, però clar, tio, jo tampoc em passaré la vida saltant. Saltaré alguna vegada més i bé, 300, 600 euros no passa res. El problema va ser la policia. Una policia que Però és que on estaves? a Guadalajara, Cazurralàndia. Bueno, Bastant cazurro, sí. Bastant no. espanyita. Profunda, tio, profunda. Sí. Hi ha molta ignorància per allà. Flipes, tio. Jo abans d'entrar a la plaça de Toros ja flipava amb la penya aquella, tio. Què, per mi, dos collons, tio, fer això, perquè jo veig que estàs Xavi contra el mundo, O sigui, Xavi contra el mundo, estàs allà fotut, tio, i la gent et comença a tirar de tot, no sé què, i tu, uau, esquivar! Jo no I tu sabia... Jo sempre... I al final te'n vas... El que et salva és la poli. La que em salva. Bueno, que et salva d'un botellazo al cap. Després em denuncien. No, si no està la policia allà em linxen, òbviament, em peguen un palizón que És que és el que t'anava a dir. Però jo quan salto allà jo ja penso que em poden pagar una pallissa, Jo penso que se'm tiraran a sobre 20, però tio, va anar bastant bé, vaig fer el ninja, jo no sabia que era tan ninja, o sigui, em mantenc en forma, però després vaig veure el vídeo i vaig fer Messi, tio, els vaig torear tots, vaig fer No, és que un treu el millor de si mateix quan està entre l'espasa i la paret, tio. Suposo. I llavors et veus el vídeo i dius, mira, aquest sóc jo, Sí, vaig dir, hòstia. No, això és de puta mare, però és això, moltíssima gent et coneixerà per quan vas saltar a la piscina dels dofins, que era el zoo de Madrid, no? I vas saltar allà a ple show dels dofins, i los delfines no són payasos, no sé què i tal. Seguridad, por favor, al delfinario, seguridad al delfinario. Aquí el único payaso que hay eres tú, querido. Estos animales están súper bien. ¡Esto no es educativo! Todo el día nadando en la misma piscina. I allà vas crear molta repercussió. Pues vaig doblar de seguidors, a YouTube ha arribat a milions de Però persones. va ser de les primeres, no? No, jo ja porto molts anys amb això, tio, fent No, movides. de les primeres en fer boom, o sigui, de Han molta fet gent et coneix d'això. bombazo, sí, molta penya al delfinari, molta penya, molta penya, o sigui, i aquí a Espanya, però això ha arribat a Latinoamèrica, m'han compartit a Japó, a Noruega, a Alemanya, a Canadà, a tot arreu, tio. Home, és de puta mare, en veritat. Hombre, és consciència, al I al final
la multa o la repercussió que et va portar això? Encara no m'ha arribat, aquesta sí que crec que serà carilla i que em poden intentar follar una mica perquè... És que és això, has d'anar una mica amb peus de plom també, perquè el zoo, si és legal, tothom sap que els animals allà estan en unes condicions pèssimes. Si és legal, és que hi ha un pacte amb l'Estat, amb el govern, Sí. són ells els que deixen que això funcioni. És un lobby, tio, mouen molta pasta, Clar, li és paguen un a negoci, és un l'alcalde, negoci. l'alcalde fa això, fa l'altre, i no, a mi el que em fa por, precisament, de quan faig aquestes accions directes, no és els danys físics que jo pugui tenir, són les denúncies, tio. A mi el que em fa por de quan jo actuo són les denúncies, perquè una denúncia et desgràcia la vida, Et peguen una denúncia i et demanen, rotllo, quan vaig sortir a saltar el delfinario, Sí. a mi em podrien haver agafat i dir et vull cobrar totes les pèrdues que són 20.000 pavos. De la gent que ha pagat per veure això... Òbviament jo després buscaria això i l'altre i segur que em salvo, però m'intentaríem fer molt mal, saps? I no, a mi que em vingui, em peguin 4 guantazos, m'esposin, em facin una mica mal, això m'és igual. Però el tema de les denúncies és lo jodido, tio. Per sort, com he dit, tot està net, tinc una flor al cul, tio, des de petit, tio. Pues de puta mare. Em salvo de tot, tio. Home, porto aquí la silueta d'un dofí. Pues mira. Va, això és un altre rotllo perquè és mata, folla i es droga per plaer. Hòstia, A part de l'ésser humà, sí. és l'únic animal que mata, folla i es droga per plaer. Uf. I és bastant cabroncete. Hauria de... I a part- Això ho hauríem de veure, tio, perquè hi ha molta penya, tio, que es pensa que els animals, rotllo les orques, les hienes, els tigres i no sé què, i lleons, que a vegades maten per plaer, tio. Està demostrat que si no ho fessin, que molts practiquen que si no ho fessin, s'extingirien. O sigui, són part de és com- l'aprenentatge. I els dofins, cuidao, perquè m'han dit que no et peguen un mordisco, però et peguen un tortazo amb el pico. Quan vaig saltar a la piscina, em van dir, cuidao, que pilles un macho per la zona ja mig no sé què, et pega un tortazo a les costelles i et trenca, Clar, perquè l'adiestrador, no sé què, el tenen controlat, però a tu no. I saben que aquell, no sé què, els hi pega i tal. cridant i tot, i mal rotllete, em poden pagar un tortazo. A tu, bueno, i mordiscos, i vamos, i se t'emporten sota. I xau. Segurament has estat detingut o has tingut denúncies molt heavies per algunes protestes teves i tal. Quin ha sigut el més exagerat? Com t'he dit, tinc una flor O al sigui, cul. detingut, que has estat detingut 2 o 3 dies de calabosso o com a No, molt? no, I només això? he estat, quan era menor, en una de Canaletes del Barça i tal, fa 1000 anys, no sé si un parell de vegades més he passat per allà per comissaria, just quan vaig fer 18 anys, i ara... Ja estaves reivindicant tot això? No, això fa molt, va. això va ser altres movides, però, tio, jo quan faig coses il·legals, jo faig coses il·legals les fas molt ben... que no les publico ni res, però jo quan faig alguna il·legal Les fas... és perquè tinc una sortida. Quan jo salto a una plaça de toros o faig una movida així, sé que em detindran i vull el més tranquils possible, però jo per suposat que vaig a vegades a llocs i ho rebento tot, i em piro i no poso res, no dic res, i Xavi no ha hecho nada. I ja està. I en aquests moments no em pillen. Ho faig tot per la nit, pim-pam-pum, i fora. I allà no em pillen. Quan són coses il·legals, jo normalment no poso res, no dic res, i actuo i em piro. Quan he estat detingut, lo de la plaça de toros va ser la puta madera aquella merda que una Però comandant... i ells no han pogut compartir, o sigui, per tots els taurines aquests de merdes que... Què va, si van amb ells? Els No, maderos, o sigui, no han compartit les teves dades... No crec. I da igual. Si jo em passaré per allà un altre cop. Vull dir, jo què sé, Ja per tindré ells... l'oportunitat de saps el que vull dir? Que per ens turrin ells... o jo de zurrar-los. La cosa és això, t'han amenaçat segurament moltes vegades perquè Sí. la gent que protegeix o que protegeix no es pot dir protegir. La gent que apoya una corrida de toros és gent xunga, tio.
xusma. No, O sigui, és gent que està veient És xusma, tio. matar un animal Són- i estan rient i No aplaudeixen. són xungos, tio, són covards. Els hi agrada abusar d'un animal innocent, tio. Això només ho fa un covard, tio. La gent valent és gent com jo que salta allà amb un per dos, es fica allà, o la gent que està lluitant per un món millor. La penya taurina i caçadora, Ja. etc. són uns covards, tio. Però tu no ets violent i aquí està la diferència. No. I ells juguen a que saben que tu no ets violent. Jo sí que sóc violent, el que passa és que no en aquestes condicions. Però em passa- Jo pillo un torero Home, d'aquells sueltos després. Jo he vist un Hombre, vídeo, faig un jo he vist cromo. un vídeo teu a una corrida de toros, comences a esquivar, Sí. i et ve un torero. Mira, primer que et ve un amb un pal, com un rastrillo enorme, i tu et fa... Buah! M'hagués fet polvo. I saltes i te l'esquives. Després ve el vaig mateix esquivar torero i t'agafa així, et fot un cop de puny No, i tu, esquivar... No, això va ser l'altre tio. Vam saltar dos. Això va ser l'altre tio. A mi ningú em va intentar pagar un cate perquè jo estava lluny. Jo me'ls vaig torejar És tots. veritat, i va vaig ser apartar. un- A mi em van intentar pagar amb el pal que m'arriben a tocar. Sí. No arribo a saltar i em rebenten la cama, tio. Bueno, vas bien de bien, eh? Vaig saltar un Als 100 pal. metres valles tu te'ls fas ràpid, tio, Pues, cabrón. No és heavy, perquè allò hi ha un rastrillo i allò et dona la cama i et rebenta, eh? Pues jo, per exemple, en aquells moments soc pacífic perquè decideixo ser pacifista, o com es digui, Sí. perquè a mi em pillaran la policia, jo d'allà no sortiré sense identificar-me, però a mi em pilles al carrer amb un torero d'aquests i el rebento. Clar. Així que pacífic. Bueno, perquè ell- Pacífic quan jo vull i quan no vull... I amb això tens tota la raó de que ell, si et pilla a tu i ell va sol, és un cagón. És un cagón, però no farà res. seria la hòstia. No farà res. Vinga tu, perquè quan estava amb la poli allà, els toreros em feien així, Sí, sí, em feien sí, així, sí, jo sí. pensant, fill de puta, Però és que és el que et dic, que- et pillo després i veuràs. És el que et dic, que jo he vist vídeos teus de saltar una plaça de toros i no sé què i pensar, buah, aquí li foten 4 punyalades i aquí ningú es queixa, saps? Aquí ningú es queixa, ningú denunciarà ningú ni res, i encara et foten una denúncia a tu. Vull dir, Amb la d'il·legalitats que van fer i em denuncien a mi, tio. Cuidadín amb la madera aquella, amb la poli, I una altra cosa que pensava Sí. era del pal, perquè pots saltar a una plaça de toros i tal, però pensant en quanta més gent ho vegi millor, Sí, saltar, jo què sé, un Barça-Madrid, sí. pam, Com? Clar, tio, és que allà... allà confons molt, no? Allà el missatge és com un animalista al mig d'un lloc on no té res a veure amb els animals, saps? És com... no pega tant. Ja. El seu és cridar l'atenció en el lloc on ja maltracten, anar i liar-la. Ara, com t'havia dit fa un rato, com t'havia dit, no sé si pel mòbil o què, ara aniré a fer l'acció més heavy possiblement de la meva vida. Ara m'ho explicaràs. Vinga, Ara m'ho explicaràs. tinc ganes. Una altra pregunta que et volia fer era quants anys portes sent vegano? Pues fa... Buah, tio, ho hauria de mirar. Segurament, perdona que et talli, segurament la teva família, pare i mare, jo no soc xafarder, jo no pregunto d'això, però segurament no t'has criat en una família vegana. O sigui, és decisió teva. Clar, quasi ningú. I de fet al contrari, tio. Els nostres pares i familiars, la societat, l'escola i tot ens ensenyen a que és normal i correcte explotar animals pel nostre benefici, per lo que sigui. Jo em vaig fer vegà fa uns 8 anys o així i ha sigut la millor decisió de la meva vida. De fet, jo a vegades considero quan vaig començar a ser vegà com el moment en el que vaig tornar a néixer, tio. Com per mi va ser jo puc dir que el meu aniversari de veritat que jo estimo és quan faig anys vegano, perquè, tio, és quan soc coherent, quan vaig començar a viure sense explotar animals, sense tenir esclaus, que a més jo sóc animalista. El veganisme és per respecte, no és per ser un amant d'animals, però és que jo sóc superamant d'animals. Jo els estimo. Hi ha una diferència molt clara entre ser vegetarià i ser vegano. Que jo sempre dic que ser vegano és la versió premium. No és la premium. Sí, no, perquè... O sigui, no, és la vull dir, versió. És la versió. El vegetarianisme el que passa és que és una còpia falsa. És una còpia falsa. No és la premium, el premium és vegano activista.
Eso és premium. Ser vegetarià és una còpia falsa. És una còpia falsa, tio, perquè explotes animals. Tu estàs dient no a la carn, però després veus llet que és d'una vaca inseminada artificialment que quan ha nascut la cria l'han separat de la mare per treure-li la llet. Si la cria és macho al matadero i si és hembra li espera el mateix destí que a la mare. Llavors, el vegetarià explota animals, esclavitza i mata. O sigui, és una còpia falsíssima, tio. Jo vaig ser vegetarià 8 mesos, i sort que a mi un tio un dia que treballava a una granja em va dir Xavi, ¿por qué no comes carne y comes queso? I li vaig dir, porque el queso está bien, i m'ho va explicar tot. Perquè me gusta el cheddar. I, no, perquè sí, està bien, i em va dir, no està bien, m'ho va explicar tot, i llavors el veganisme que jo el veia tan lluny em vaig donar compte que era la posició correcta, tio, per deixar en pau els animals, que no ens han fet res, tio. Però tu també apoyes molt la naturalesa, les plantes i tot això, llavors... O sigui, jo només tinc uns estudis, només uns. Tinc un grau mig, de què diries que? De pagès. Jo vaig estudiar per ser pagès, tio. Soc un quillaco del 15 que va estudiar per ser pagès. Vaig estudiar això perquè volia ser el millor cultivador de marihuana del món, agroecològica, agropecuari, o sigui, tot ecològic i tal. Però ja vaig estar veient granges de gallines, porcs, vaques, fàbriques de formatge, tot això. O sigui, també fàbriques o sigui, galliners d'aquests enormes de 15.000 gallines d'ous, ponedores, i veient en les condicions que estaven, però jo no he deixat de consumir... Bàsicament per comoditat, suposo, i tot això. Totalment. La gent ho fa per comoditat i busca excuses. Quan una persona realment vol alguna cosa, en vez de buscar excuses, busca mètodes d'aconseguir-ho, no? Ara parlaves de l'agricultura, tio, per exemple. Tu saps la majoria de cultius del món per què van destinats? Soja, trigo, tot. O sigui, parles de plantes? Sí, també. Has dit lo de l'agricultura, ara et pregunto jo lo de pagès i tal. Per alimentar el ganado. La gent diu, no, siendo vegano mates plantes. Més del 70% de trigo i soja i cultius alrededor del món són per vaques, gallines, porcs... Sí, o sigui, per alimentar els animals... És que quants milions de gallines tenim? A Catalunya hi ha més porcs que persones i cada porc menja com diverses persones. Per mi és una pregunta que jo et volia fer. Sí. Jo saps que no soc vegetarià ni vegà. Ho respecto 100% i tal, però tu veus la diferència entre la tradició... Bé, és que no és una tradició, o sigui, el que s'ha fet tota la vida de la matança del porc, que s'aprofita absolutament tot i no és... Perquè ara em ve de gust matar amb una cosa de corrida de toros, no? Veus la diferència o no? La veritat és que jo puc veure una diferència, però entre nosaltres. Pels animals jo veig no diferència. O sigui, per un porc, perdona, o un toro, diferència hi ha poca. Per nosaltres, un és per diversió i l'altre és per menjar, però espera't, però que el toro... Hi ha una diferència abismal. Però que el toro se'l mengen també. Quina diferència hi ha ara? El toro al final se'l menja? Sí, clar. Sí, tio. Clar, tio, són no sé quants quilacos, ho pesen i tot, diuen toro de 800 quilos de Guadalajara, de no sé d'on. Els toros enormes no se'ls mengen. El què? No, els toros enormes de les corrides més heavy no se'ls mengen. Clar que sí! No, el musc, què va? Que sí, que sí! Un cabrit de més de 5 anys així no se'l mengen perquè ja la fibra i tot, els músculs són tan durs que allò o has de fer un estofat com si fos un arce de 8 hores o 9 hores de xup, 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 o res, allò no t'ho mengen ni de broma. No sé com ho faran, però el toro se'l mengen. El toro se'l mengen. De fet, ha viscut millor que la majoria de vaques i de porcs i tot que estan a les granges. Sí, bueno. I el tenen tranquil. El toro el que passa és que genèticament és fort, no anem a enganyar ningú, és un bitxarraco, és fort. Per això, no sé, tio, també ho podríem fer amb un rinoceronte o amb un elefant, però són innocents tots. No tenen collons i da igual, són innocents. Com si ho fessin amb un jabalí o amb un conill.
és que al final no importa gaire, no? No sé què em Però fa sí por, que se'l mengen. La diferència que hi ha és nostra, és d'humans, tio. Per una puta vaca que va al matadero o un toro, tio, és el mateix. Tu posa't a la pell de la vaca o del toro, tu no vols morir... Jo he vist camions sencers de porcs i veus els porcs ja, se'ls veu a la cara que diu... Vaya al corredor de la muerte, saps? I estan ja tots achantats. És una merda, tio. Estan fets merda, tio. I moltes famílies catalanes i suposo que espanyoles també han fet la matança del porc amb la família, que van un cap de setmana i s'aprofita absolutament tot, és el que et dic, que no es desperdicia res, però també és com una tradició d'aquí i tal, i és una tradició bastant bizarra, jo la vaig fer bastant de petit i després vaig estar quasi 3 setmanes sense menjar porc, però em donava... Bueno, em va fotre respecte, tio. És que si la gent veiés, abans de consumir, si veiés les coses com són, veus aquí uns productes que surt de l'hort, que tu pots veure com tallen l'hortalissa i te'n vas a una granja a veure com viu, com el tracten, com va el camió, com del camió va al matadero, la gent no menjaria animals ni explotaria. Digo, clar, una hortalissa també tranqui perquè l'hortalissa no crida. També perquè una hortalissa no crida, però també és un ésser viu i tal. Què passa? Que el porc se'l pilla per aquí, se'l puja, lanza granades, se'l degolla perquè amb la sang es fa morcilla, sobrassada, no sé què, i per... Clar, però no és això, tio. No, collons, jo ho he vist. Però que un peix, per exemple, no et crida. I encara que l'apunyalis i el ragis és una... Ho veus tu i dius no. Una planta... Un peix se li pega un martillazo al cap i ja està. Sí, i ja està. És una mort ràpida. I al pobre nen de Palestina li peguen un tiro al cap i no s'entera. És una merda, tio. És una merda. És una merda. Molts cops el que hem de fer amb el veganisme és comparar-ho amb sers humans. Està bé esclavitzar sers humans i matar sers humans quan no és necessari? La resposta és que no. No és ètic, ni és correcte, ni és just. I el que no és correcte i no és just no es té que reduir ni millorar, es té que acabar, tio. Això és una puta injustícia enorme. De fet, l'actualitat, si tu em dius quina és la injustícia més gran del món, et diré com el ser humà tracta els altres animals. No com el ser humà tracta el ser humà, sinó com el ser humà tracta els altres animals. Lo de les plantes, per exemple, tio, una planta no crida perquè no té ni cervell, ni sistema nerviós, ni neurotransmissores. Una planta no sent, és de cajón. Un animal sí que sent. El que tu deies abans de cridar, vale? Un porc crida molt, però, tio, agafa un pajarito, tio, o un pajarito també crida, un peix, tio, da igual, no crida. Jo ara vull... Bueno, està dient tot això. Ja m'he oblidat, tio. Sí, què anava a dir, tio? Bueno, volia preguntar-te per la teva... Anava a dir ONG, però és... Associació. Sí. Org, quina diferència hi ha entre ONG? No, això ho poso jo... Jaguar? Sí, Jaguar ORG. Jaguar ORG significa organització. En veritat és una associació, però també pot ser... Jaguar o Jaguar? Jaguar. Jo ho dic com en anglès i amb T, d'arte. Va amb una T final. Clar, d'art. Vale. Clar, la cosa era connectar l'art amb els animals, tio. Jo volia ficar gent, artistes coneguts, tatuadors que flipes, cantants. Jaguar és una associació que vaig crear jo mateix, que feia molts anys que volia, perquè jo conec qui ajuda animals i qui és un estafador. Exacte. Llavors, jo el que faig no és ajudar animals directament. Jo recaudo diners, la majoria són dels meus propis tatus, perquè jo faig pasta tatuant. Llavors, jo enxufo a Jaguar i li dic a la penya, doneu a Jaguar, que jo m'encargo de donar-ho als llocs que realment ajuden animals. Perquè tu ara mateix dones diners a Greenpeace o a WWF i estàs tirant la p***. Jo he vist que has tingut haters, o sigui, tatuadors, però aquest va ser només un, És l'únic, per això ho vaig dir en el vídeo, és l'únic hater. Jo tinc molts pocs haters, tio. Jo sóc conegut i la gent em va dir, quan et facis conegut tindràs haters, tio. Jo tinc molt pocs haters, però també et dic alguna cosa. A la mínima que algú em deixa un comentari que a mi no m'agrada, jo no perdo el temps. Jo no dono explicacions, bloquejo. Jo no vull que aquesta persona aquí a prop. Però jo haters tinc molt pocs. Jo veig altra penya... No, home, no. No. En tema taurisme segur que tens... Bueno, clar. No, però això no són haters. Això és penya que està tarada,
que si tu defenses animals, et vindran a per tu. Igual que van a per mi, van amb molta gent, no és en contra meu personal. Llavors, aquesta gent no és hater, aquesta gent és una puta tarada que odia tots els animalistes, punto. Sí. Clar, llavors jo haters com a tal no tinc gaires, Igualment els haters, jo crec que veuen que dono els diners, tio, jo poso el santuari, dic la quantitat. Si fos mentida, la gent ho podria veure. Diria, vaig a preguntar a aquest lloc. No pot ser, tio, si jo ara faig una publicació... Bueno, és que tampoc, o sigui, també guanyar-se la fama, de tirar-se el rotllo de uai, ajudo molt, quan és algo benèfic totalment i sin ánimo de lucro, guanyar-te una fama per algo que és mentida, i hòstia, t'apedrean. No, però un mateix diu, què merdes estic fent, saps? O sigui, no, però hi ha molts estafadors, tio. No amb això, però mira tots aquests rotllos, tota la penya, hi ha molt estafador. No, clar, sí, molt molt heavy, estafador, tio. Però això, és que el Llaudes et diria, nosotros estamos por encima de la cadena, de la pirámide alimenticia, no sé qué. Sí. Y todo. ¿Sí? Venga, ponte a hacer unos burpees. Què m'estàs explicant? L'altra cosa que et volia dir és que he tingut col·legues que han estat un temps o s'han tornat veganos i tal i han tingut problemes com de salut, que els hi faltaven d'anèmia i tal, de proteïna animal i han hagut de necessitar algun substitut farmacèutic. No dic químic, no dic químic. Dic el que sé, No, o sigui, jo t'estic parlant des de la ignorància màxima. No, a tu t'ho hauran dit tal qual. El que passa és que no és veritat. Jo conec un muntó de penya, un muntó, que a la gent li va dient que ha tornat a menjar animals perquè es sentia dèbil i no sé què. Jo, que els hi he anat a parlar, m'han dit que falta de compromís, tio, que la gent no ho ha acabat d'entendre. Hi ha molta gent que diu, soy vegano por el medio ambiente, soy vegano ¿por qué? Porque soy anticapitalista, porque soy antiopresión. No, tio, el veganisme és pels animals. Tu un cop entens que no vols tenir esclaus animals, que no vols que ningú animal sigui esclavitzat per tu, tu et juro que t'ho apartes del mig, tio, no hi ha més. Jo quan estudiava producció agroecològica veia els animals. O sigui, no estaven en una fàbrica, en una nau industrial allà... No, estaven les gallines campant supertranquil·les, després arribava un moment, o cada ou que treien cada dia, perquè les gallines treuen uns 300 ous a l'any. Però tot això és esclavitud i mort innecessària. És el que et deia. Els ous no, tio. Els ous... O sigui, que una vaca tregui llet sí que ha d'haver estat fecundada, ha d'haver parit i després li van traient llet i cada vegada, com més llet li treuen, més llet treu i si no li treuen la llet se'ls hi pot arribar a fer com un coàgul, no sé què, i com a infectar-se i llavors s'acaben morint per això. Els primers mesos tenen que donar llet, després ja és que el ser humà l'ordenya molt perquè s'ha d'anar... I com més llet treu. Dius que els ous de gallina no maten gallines? No, dic que els ous de gallina, si no estan fecundats, els treuen igual. Sí. Llavors què hem de fer amb els ous aquells? T'ho pregunto, Sí, la meva pregunta. La gent que menja ous diu jo no estic matant gallines, només és l'ou i la gallina viu lliure. En primer lloc, les gallines aquelles les tenen perquè els hi donen beneficis, si no, no les voldrien, són esclaus. És com que jo ara tingui aquí un pavo, és com si jo aquí tingués un pavo i et digués, mira, el tinc molt maquillat, molt bonic, però la seva vida em pertany. Jo faig el que vull amb aquesta persona, és el mateix que amb la gallina. Els éssers humans són iguals, llavors, tio. Però ara et dic més, sí que maten gallines pels ous. Quin animal posa ous de la gallina? Macho o hembra? La hembra. I què passa amb el macho? El macho hi ha un per cada 5.000 o por ahí. Què passa amb els altres? Amb els altres machos? Tots morts. O sigui, jo ho he vist, hi ha una cinta que macho, hembra. Trituradora, directe. I què fan amb la trituradora? Pinso per animals, per gossos i gats. Jo he vist tot això i per això t'ho dic que
Jo he vist la bizarrada, tio, que hi ha darrere tot això, però no m'he tornat. És que per mandra, també, i per no voler-hi donar moltes voltes... Però jo també havia vist com moren animals davant meu i no havia tingut... Però, tio, és fins que realment t'ho expliquen, tio. Jo què sé, si a una persona, des de petita ens eduquen així, a un militar no li tembla el puls a matar una persona, no li tembla el puls. Hi ha alguns que hasta disfruten, no? Doncs el dels animals és igual, hi ha que educar-ho, tio. Des de petit ens desconnecten. Ens diuen, és normal que un animal mori perquè tu mengis. Un animal té que morir perquè tu mengis. I ens ho fan creure així, tio. Quan a tu et diuen que no és necessari i que aquell animal vol viure igual que tu i que jo, igual, té els mateixos sentiments, tio. Jo veig la meva gossa, a mi què collons m'han de dir, tio? La passigo, li fa mal, li dono besitos, li agrada. Està lliure, bé, la tanco malament, tio. És que... No, has ficat un exemple molt clar, perquè molta gent que menja carn i tal... Tio, és un entrecot d'una vaca i té un gos. I jo menjaré el teu gos? Per què cony m'estàs dient? El gos és el millor amic de l'home i jo... Són excuses, tio. A Xina Per mi són dos animals que tenim iguals. Són iguals, Perquè són iguals. hi ha països com a Costa Rica que fan concursos de... Aviam qui té el toro més gran, o sigui, amb les banyes més totxes, més gran, i el porten com un gos. Super tranquil. I no és rodeo, allò que li tiren els ous. No. És educació, tio. A Xina, per exemple, es mengen el gos, se'l mengen, és una delícia. Llavors, quan a mi la gent em ve i em diu comer animales és normal, li dic, vale. Són gossos ja, també, no són totes les races ni res. S'ho mengen tot, pillen avall, o sigui, tu tens un gos, a la Yulin es diu Festival Yulin o Yuchin o alguna cosa així, es colen a les terrasses de la penya i els agafen el gos, Tu tens el gos allà i te l'agafen, Et desapareix i se'l zampen. Això és molt xungo. No, tio, és el mateix. Home, sí, tio, és molt xungo, tio. No, és el mateix, tio. Sí, perquè a sobre, jo que no sé. És el mateix, tio, són certs innocents que volen viure, tio, i que els privem de vida per pur lujo, per pur capritxo. Sí. Si jo no tinc... Mira, tio, jo sóc un exemple. 8 anys sense consumir animals. Jo t'asseguro que estic... Ja no fas mala cara, tio. Jo estic sa, tio. Faig més mala cara jo que tu. Jo estic més sa que molta penya. Ja m'has vist fer el ninja. Jo menjo bistec i deixaré de menjar bistec, tio, perquè mira, ells fan més bona cara que jo, saps? No és per salut. No, això és perquè també prens el sol i jo estic com un vampiro, tio. M'ha pagat el sol últimament, però jo intento evitar una mica el sol que pega molt. No, però jo sempre ho tinc molt normalitzat. Ni més sa ni menys sa, tio. Jo estic sa, estic viu. Llavors, si no és necessari, jo sóc un exemple, 8 anys, perquè tu em parles d'algú necessari, parlem d'aigua, parlem de dormir, parlem de respirar, porto 8 anys sense explotar animals. No és necessari explotar animals, ni menjar-los, ni res. Ni vestir-los, ni muntar-los a cavall, ni esto, ni l'altre, tot. Buah, vestir-los m'ha encantat. Petit detall, no vestiu a chihuahuas, tio. No, de veritat, tio, un chihuahua no. Per què volen anar vestit a Pokémon, tio? Deixa el chihuahua tranquil. No, perdona, és que ho havia de dir. Sí, perquè els gossos petits són els que juguen més com si fossin un peluche. I dius, no, tio, no sé, és una puta paranoia que tinc. Veig que viatges molt i tal, i viatges en furgo en alguns llocs que pots arribar en furgo. Suposo que al mar és un impediment. Sí. Tot això de viatjar en furgo i tal, tot això t'ho pots pagar amb tema dels tatuatges? De fet, jo als 25 anys vaig donar la volta al món sol, tatuant. Vaig anar a Califòrnia, Hawaii, Austràlia, vaig fer una pasta, que flipes, es guanya molta pasta. Si ho fas bé, es guanya pasta. Tatuant? Tatuant, clar, tio. Jo cobro un tatu de 5 hores, 500 pavos, 100 euros l'hora. Dono 400, em quedo 100, inclús ara. Abans fa 5 anys no donava quasi tot, ara dono el 80%. Què? No, estava mirant els tatus. Aquest, bueno... Portes animals? Quasi no, tio. Porto aquest d'aquí, un jaguar aquí i a l'esquena un tigre. L'àguila de cap blanc. Sí, el picard americà, jo el porto aquí. Jo me'l vaig tatuar... Jo el porto per Winston, tio. Una tonteria. Però això, o sigui, i totes les multes i tot això, i totes les represàlies que deus tenir amb totes les accions que fas tu,
O sigui, totes les multes i denúncies i tot així com extra que em cau heavy i tal, jo demanaré ajuda. Diré a la penya, oye, Clar, això és a heavy. tothom, joder, clar. Quan sigui el juicio, si passa alguna cosa, diré, penya, us mola que jo hagi saltat a la plaça de toros i tal, foteu-me un cop de mà al Delfinaro igual. A mi no em sembla just que jo vagi a jugar-me-la i a sobre, després, hagi de pagar jo. No me jodes, tio. A mi això sí que no em sembla just. Jo sóc activista. No està bé guanyar diners de l'activisme. El que no està bé tampoc és que perdi pasta. Has tingut un bon... Com es diu? Un feeling, no? Feedback, Sí, sí, un bon sí. feedback, no? Sí. Hi ha molta gent que t'ha apoyat i t'ha respaldat i jo què sé. Sí, i ho que faran. entén la teva causa i que l'apoya i la respecta. Clar. Però sí, jo vic amb el 20% més o menys del que guanyo. El 80% de la pasta que jo guanyo la dono aproximadament. I a vegades, al fin de passat, vaig donar el 100%. Vaig a fer tatus benèfics, ho dono tot. I quan jo tatuo una persona... Clar que sí, tio. Un tatuajito d'animals. Parlaves, per cert, que no vull oblidar-me, del tema de la furgo, tio. Es diu, és un projectazo que ojalà acabi a Netflix, que es diu Ink to the Wild, igual que el de Into the Wild, Ink to the Wild, que és viure a la furgo, viatjant, tatuant, anant a santuaris, a rescatar animals, ajudant animals i viviendo la vida de aventura, és la polla, Ink to the Wild. Però Ink to the Wild seria tinta para los salvajes. Sí, ¿no? Ink to the Wild, és fotre-li una K al mig, i és el mateix, furgo, a naturaleza, animales... Vale, Ink to the Wild, Ink... Vale, sí, Ink to the Wild. Tinta para los salvajes. Sí. La tinta em fa viure o poder fer no importa tot tant ja, aquest viatge. No importa tant ja el significat, Ink to the Wild. Sí. Sí que importa, però vull dir que és com Into the Wild, però amb tinta hacia lo salvaje. He vist que moltes vegades, o les que publiques, sobretot tu, moltes vegades són tatuatges d'animals. Sí. Molta gent ja et ve demanant un tatuatge d'un animal o tu ja penges... Mai, ho decideixen ells. O tu ja penges el tatuatge quan et demanen un animal, perquè tu tatues de puta mare, ho he vist, tio. Merci. O sigui, un realisme molt guapo, tio, saps? La gent m'ho demana. Jo no elegeixo un vena i em diuen, Xavi, me quiero tatuar un tigre porque me flipan i no sé què. Pues tatuo un tigre i els diners del tigre ho dono per ajudar tigres. Tatuo un llop, el de l'os últim el de l'os, és una bogeria. Aquest estiu, si tot va bé, vaig a Astúries a ajudar ossos amb la pasta. A veure ossos i ajudar-los. Grizzlies. No, tio, aquí a Astúries. Els d'aquí? Clar, tio. Clar, la meva pasta va per als animals. Si jo tatuo un oso... Els d'aquí estan zumbats, tio. Per què? Què dius, tio? Perquè maten el rebaño, tio, d'un pobre pagès que té 4 cabres, tio. Que el follin, el tio que té animals... Bueno, és que clar, és que vist des del teu punt de vista... Tio, té esclaus, que el follin, No té esclaus, tio. Com que no? Què són les ovelles? Un pagès tracta la seva cabra com tu tractes el teu gos, tio. Una puta merda. T'ho dic... Escolta. Ficaríem amb el foc. Que no, tio, que després... Un pagès que té 3 cabres i viu al mig del monte i les cabres entren a casa, surten, no sé què... Però, tio, no... I li escriuen pel nom... Vine aquí! I ve allà... No pots dir això, tio. No estan maltractades ni explotades, però és que que no hi hagi maltracte no significa que no hi hagi esclavitud. No hi ha maltracte, t'ho compro. Però, tio, on acaben aquelles ovelles? Al puto matadero per bitllets. No diguis que és com la meva gossa, cabron. Jo la meva gossa no la tinc amb cap finalitat d'explotar-la, tio. La cuido perquè l'estimo. Home, jo no he dit res de la teva gossa, tio. Cabron, no. Ara no em fotis patada caliente, heavy. No, he dit que el típic pagès que té, jo què sé, 2 gallines, 2 cabres, una vaca ja és molt perquè la vaca necessita moltíssima aigua, no sé què i tal. Però tenen 2 cabres i els hi criden com si fos un gos i venen i no sé què... Però això és simplement perquè saben que li dona menjar i tal, però, tio, segueixen... És esclavitud, tio. Aquells animals estan allà perquè els hi genera diners. És una mica com el torero, tio. El torero et diu que ama el toro i mira com el tracta, tio. No, que la gent... Són paraules, tio. Que una persona et digui que estima animals i els explota
no els estima, ni siquiera els respecta, tio. Tu no pots dir que estimes jo què sé, tio. Posem-ho, sempre m'agrada comparar amb el ser humà. Si jo estimo a la humanitat, jo no puc tenir esclaus humans ni pagar perquè matin humans. Això és de l'ou. Doncs els animals igual, tio. Però tu sí que et pagaries contra un humà. Contra un humà que fa injustícies, que és un desgraciat, per suposar. No, mira, ara canviem una miqueta de tema en aquest programa, la decadència. Sí. Des del programa 1, que vam començar amb la idea, una colossal vetllada catalana i fotre's tortites, però bien de bien, saps? O sigui, jo contra aquest, vale, accepta, venga. I a mi m'han comentat que Cecili G, per el que va fer en el sonar, amb el cavall... Lo del cavall jo no ho trobo tan exagerat com cantar a un escenari amb un búho, amb un mussol aquí, que si saps lo fort que se sent el volum, amb un mussol aquí i cantant... I les llums i tot, tio, però da igual, ja et dic, és... Sé que és una bizarrada, però et dic... Pagaries o no? Jo em pagaria el que passa, per suposat, i de fet al seu dia... Amb el búho no, No, amb el Cecilio, el que passa és que últimament, tio... Bé, això es pactaria, tranqui que hi haurien allà àrbitres i de tot. No, però si no es tracta d'això, es tracta que jo li vaig tenir molta ràbia, però últimament el veig i em dóna pena, tio. Un tio que jo tinc molta ràbia pel que va fer, però et diré més. No només va fer dues coses molt malament. Una, anar amb cavall i després amb el búho, o sigui, explotar animals, i dos, quanta gent ho va veure, i això és influenciar malament a la penya, tio. Per mi és superimportant educar bé. I el que va fer va educar fatal a molta penya, tio, i per mi això és horrible, tio. Com el puto circ aquell... El circ que portaven animals, el típic, tio. No el circ cric, del Turte i Poltrona. Da igual, si és el mateix. Circo du Soleil. Sí. Aquell? Però és que és una merda, tio. Era una bizarrada, hi havia un munt de tigres, lleons, lleones, un elefant... No, el que... Era una bizarrada, tio, era una bizarrada i realment els mires a la cara i si ets una miqueta empàtic, els mires a la cara d'aquells animals i veus que estan del pal. Sisplau, paguem-me un tiro al cap, tio, ja no puc més, no puc més. Aquí, això que acabes de dir és una mica el que és el veganisme, tio. És mirar els ulls a un animal i dir, vale, què collons està passant aquí, tio? És un puto ser que vol viure, que sent i que és innocent. Llavors, apareix el Cecilio amb tota la puta... com es diu? Amb la xuleria i el cavall... No, amb tota la influència que té i dic, me cago en tu, tio, me cago en tu. I em vaig enfadar moltíssim, tio, molt. I el primer cop que el vaig veure en persona era la boda d'un col·lega meu i em van dir, no la liis. I li vaig agafar i li vaig dir, et partiré el cap, avui no, però un altre dia. I el pavo, què? Es va treure la camisa i ens van tenir que separar perquè l'hagués... Tio, jo he competit a MMA. A mi una persona normal, una persona que no sap pagar no em dura un assalt, tio. Quan fas d'altura? 1,74. I quant de pes? 66. Pues estàs liat. Si voleu fer-ho... Bueno, en veritat... Mira, si recau de pasta pels animals, aquí em sumo, però 100% ja et dic... No, per mi perfecte. Sí. Però, o sigui, l'única sang que es derramarà serà de Homo sapiens i de sapiens tampoc tant. I ho sento, però ho sento per vosaltres si és col·lega, però seria del Cecilio. Tio, jo... No, però això mira la càmera i reta'l, digue-li, tu, el reto al combat i si ella ha de baixar peix o tu pujar, ja està, pacteu la modalitat i pam, aquí estarem nosaltres. Però mira, ja no va només pel Cecilio, tio, jo hi ha molta xusma i no tinc ara... Si tens altres, reta. És que... Et prometo, quin percentatge? El que puguem. El percentatge més gran que puguem anirà per Jaguar, per la teva ONG. Vinga. Com ho veieu, família? Cecilio G i jo a un ring, a quants assalts vulgueu, inclús posem normes més picantites, però si que jo m'atreveixo, tio, si ja et dic, que jo he entrenat, tio, que...
no serà ni just, Perfecte. però bueno. Els diners per ajudar animals, perquè jo ja t'ho he dit, jo fa temps el volia zurrar, el Cecilio, tio, o sigui, el vaig pillar 2 vegades i vaig dir, és que et zurraré, tio, però les últimes vegades, ja fa temps, les últimes vegades, tio, l'he vist hecho polvo, tio. Tio, a mi em fa pena. Jo veig una persona així i no em venen ganes de zurrar-lo, tio. Jo t'entenc. Però, oye, però si s'agafen els diners i s'ajuden animals, pues vamos a hacerlo, tio. Vinga. Si l'altra persona vol, aquí no hi ha esclavitud. Queda escrit. Queda en càmera. Si voleu, ara mateix li fem una entradeta a una secció de Lil Guiu de Precursor. ¿Qué tal? Hola, Xavi, guapo. ¿Qué tal, tío? Aquí en Daniels. Moltes gràcies per haver vingut, tio. M'agrada molt, és superinteressant, tio, tot el que fas. Merci, tio. Per mi un plaer poder-li donar veu a on sigui, on sigui. Aquí estàs entre els 2 germanets. Sí, m'ajuda. Se'n veu, Los Browski. Hombre, sí que se'ls nota. Tu estàs més prim. Joder, Sí, Nacha, tio. Sou iguals, Sí, però sí, està una mica més xupadillo. Clar, això és perquè no O menja suficient ternera. No, és broma, tio. És broma. No, però has vist el cap el tatu del cap? Has vist el tatu del cap? Quina puta passada. Tu que tatues animals. Ha picat? Una escalopendra. Déu-n'hi-do, tio, però em vaig embadornar tot, o sigui, em vaig embadornar el cap amb... Amb el TKTX. O sigui, amb una crema, sí. No. Bueno, no, amb la barata de la farmàcia. La Embla. Jo tinc tot el cabolo tatuat, i sense No, és crema. el que t'anava a dir, però no, la TKTX... Jo vaig fotre com 6 o 7 hores sense i després vaig dir... Que pica i que en paper flipes, firma tio. així. Semblava... Pica que flipes. Sí, un vago. Sí, exacte. Sí. Tu anaves a explicar una cosa molt interessant, tio, que una... Drinking i fumar. Mai he fumat a la vida, mai ho he provat. No he provat ni una sola calada, ni una. Perquè jo de petit deia, jo seré més xulo i fumaré i no sé què, però quan va arribar el Però dia... llavors no eres tan xulo. No, espera, al revés, jo em considero més xulo que ningú. Va arribar l'hora en què tothom va començar a sortir al pati i a fumar i deia, tio... O sigui, vas a parlar de primer d'ESO o per ahí. Sí, de l'ESO, al principi, si la penya sortia, es fumava un cigarro per anar a xula, no? I deia, en sèrio necessites Que et fumes fumar? el piti... Sí. Bueno, però el primer que fas, mareico... Però així és com s'enganxa la gent a fumar. I jo ho veia i deia, però tio, no ets un xulo, al revés, necessites fumar per ser un xulo? I jo pensava, doncs jo no vull fumar, tio. A l'hora de la veritat vaig dir, no vull fumar i mai ho he provat a la vida. I el de beure alcohol porto d'aquí un mes o així, farà un any que no bec, perquè... Però no, segurament tornaré a beure unes birretes o alguna cosa, però jo no bevia molt, ni cubates ni xupitos, feia unes cervesetes. El que passa és que a vegades se m'anava i jo pensava, se m'anava no, que el dia següent pillava ressaca, no és que la liés molt, jo no m'emborratxo molt. Estupefacients... Zero. Droga sintètica, coses així. Sí. Zero, no he provat res, tio. El màxim que he provat és pastís de marihuana, ho he provat, setes, que vaig pillar un viajazo del copón, i alcohol, ja està. Tio, perds el concepte de la realitat. I saps què passa? Que jo conec un munt de col·legues que li encanta col·locar-se, ¿vale? T'agrada col·locar-se. A mi m'agrada la serenitat. A mi m'agrada estar sereno, tio. A mi m'agrada ser un puto ninja, tio. M'encanta veure-ho tot i estar conscient de tot. Quan em col·loco una mica amb birres o alguna cosa, ja em sento una mica... Però també depèn de la situació, on estàs, amb qui estàs... Després de treballar i no sé què, em faig unes birres, però, tio, que a mi m'agrada la serenitat. Jo entenc... Necessites tenir... O sigui, et mola tenir els peus al terra i que tinc una missió... No perdre els papers, I que tinc una missió a la vida, tio, que és intentar salvar el puto món i salvar els animals. Sé que no ho aconseguiré, però jo m'apunto aquí dalt i després em quedaré aquí, però m'apuntaré a l'infinito i més allà. Però està ple d'animals que es droguen, tio. Molt bé, que l'animal es drogui quan vulgui, lliure i tot el que vulgui. Nosaltres som animals, també. Sí, però hi ha animals que estan sent explotats i si jo em col·loco, em desconcentro. I jo tinc una missió aquí, cada puto dia, cada puto minut, penso animals. Pues, tio, he d'estar concentrat en el meu. Si començo a sortir a festa, això, l'altre, alcohol, pim, pam, pum, acabo perdut, tio.
No, això és veritat. I la ressaca a mi em feia perdre un dia sencer. Jo no sóc com els altres. Jo sortia amb els col·legues, ens fotíem tots borratxos, jo després, que no em pujava tant, però bevint el mateix, després em fotia a beure aigua, ens anàvem a dormir i el dia següent els meus col·legues anant-se a dormir borratxos i jo havent begut un munt d'aigua i el dia següent jo estava hecho polvo, groc, i els meus col·legues tan tranquils, i putant, i els meus col·legues tan tranquils. Perdo un dia sencer de ressaca. I no és que begués molt, ja et dic, bevia unes cerveses, no sé què, però, tio, que el dia següent acabes hecho polvo. Sí o sí, tio, surts de festa, tornes a les 7 o 8... Unes. Ah, clar, quan dius plural. Unes. Quan dius plural. Sí, amb una no pilles ressaca, però surts de festa, no sé què, tranquil·lament i et veus 4, 5, 6... No, és que jo no bec cervesa. Clar, bueno, l'altre dia em vas dir que t'havies pres unes. No, sí, perquè eren d'aquestes de mojito, no sé què, són mentira. Em vaig fer... Bueno, sí... Tu, Tete, què et volia preguntar, tio? Tu per estar així tan fort i tal... Fort? Bueno, fort, o sigui, a tope, tio. Enèrgic, Ninja 24, 7, 25, 8. Ninja. Algun plat així pepino, tio, que t'encanti a tu, per exemple? Jo el més natural possible, més tal, però... Però, per exemple, què soparàs després? Jo entenc el que diu ell, perquè jo sempre he cuinat molt i ell, quan li cuino algú que li mola molt, em diu: tu, Jan, com has cuinat això, no sé quan... O sigui, t'ho està preguntant del pal. Dóna'm una recepta vegana que estigui boníssima i em doni energia. Algú que t'agradi a tu molt. Plats que a mi em flipen és una miqueta d'arròs o pasta, cereal i legumbres i verdures. És a dir, un arrosset amb llenties i verdures. Això és ferro. Això és ferro, proteïna, carbohidratos, vitamines, té de tot, tio. Té de tot. I està bo, tio. O sigui, és un plat natural que m'agrada, sense puta menjar processat, que la gent s'està creient ara que l'alternativa a la carne són los putos falsa carne. Tu menges d'això, d'aquesta marca d'euro? De tant en quant, però això no és una alternativa, això és el capitalisme de merda. L'alternativa a la carn són les llegums. Les llegums tenen tots els aminoàcids, ferro, potasio, calcio... Això és una que se m'ha perdut i et volia preguntar. Què opines de que es faci tant menjar vegano en forma animal? Simulant el que no poden menjar. Unes alitas de pollo o uns nuggets veganos. Quan ja estàs donant o sigui, mentalment no estàs canviant la mentalitat de la gent. No, jo no penso així. Estàs aconseguint exactament el mateix sense tenir que haver explotat animals. És com, tio, està de puta mare. Jo crec que així no s'ha... Però espera, el problema està en quan la gent es pensa que la solució a deixar de menjar animals és això. No, la solució per deixar d'explotar animals és entendre que hem de respectar els animals, que són algú. Los animales son alguien, no algo. Los animales están aquí con nosotros y no para nosotros. Però hi ha una altra cosa important que dir. La dieta, el que mengem, no és vegano. Es diu plant-based o apto para veganos. És com dir-te, toma, un plato celíaco. No, celíaco ets tu. El plat és apto para celíacos. Pues lo del veganisme és el mateix. Jo sóc vegano. Un puto plat no és vegano. Un puto plat és un arroz con lentejas. I la gent diu, te traigo els influmierdes que t'hi fiquin la polla. I saps com estàs... El plato vegano, no, el plato és lo que és. El plato és un puto plato, no pensa. El veganisme és una posició humana en contra de l'explotació animal que els humans exercem i imponem cap als animals, no? De tenir-los com a esclaus per beneficiar-nos. Ja sigui una vaca o sigui un cavall per muntar o un perico encerrado en un zoológico para ganar dinero. Tot això és el que el veganisme busca acabar. Llavors, quan em ve una puta influmierder, un o una influmierder, a dir-me, te traigo el platito vegano o te veganizo el plato de la abuela, no, gilipollas, deixa de dir que el plat és vegano i que veganizas nada. Hi ha que fer consciència. I aquesta gent el que està fent és que del veganisme com una dieta, i això és una puta merda. I el de les marques que has dit abans també ho intenten fer. Toma, l'hamburguesa vegana. No. L'hamburguesa apto para veganos o plant-based, a base de plantes. Exacte, però és que el que t'estic dient que després, crec que no t'he parlat de ninguna marca, però t'he dit de la soja texturitzada i tal. El que dic és que després tota aquesta soja o l'arròs aquest
està sembrat amb merda o amb purins de porcs o de gallines que sí que estan fotuts dintre d'una garjola. Sí, que ara és molt difícil escapar de tot. Sí, és pràcticament no impossible, perquè no hi ha res impossible en aquest món, però és pràcticament nedar a contracorrent molt heavy en aquest aspecte, saps? El que acabes de dir és un punt interessant, però hi ha Perquè jo vaig estudiar això, tio. Però hi ha una gran diferència, tio. Tu en el moment en què estàs menjant arròs que utilitzen caca de no sé què, tu no estàs pagant directament per explotar animals. És que aquesta és la diferència. Ja, però estàs agafant la caca dels animals que sí que els estan explotant. Clar, tio, sí, no, i això... És un error, però és que si ens posem així, tampoc pots anar a comprar al Carrefour perquè tenen porcs i exploten animals, tio, no. El veganisme no entra aquí, tio. Bueno, s'ha de començar per no, el veganisme és evitar no, o sigui, estar en contra de l'explotació animal. Si tu agafes un puto cotxe que... Què collons, tio? Tens el cotxe... Jo vaig amb una moto elèctrica, tio. Me la suda. Com que te la suda, tio? Que no contamino, tio. Sí, però Molinos... Clar que contamina, em contaminen més els meus pets, tio, que la meva moto, tio. Ja. La capa de zona està bueno, tio, són molts temes, tio. Masses coses. Tu, tio, i una cosa que anaves a explicar, tio, el teu plan... Ho puc explicar, perquè a més ja d'aquí no gaire s'ha de fugar. Va, que sigui l'última cosa perquè m'he de ficar a editar i he de fugar a fer 1000 coses, tio, que em piro a les 6 del matí. Em piro a fer la missió més heavy, l'acció més forta que he fet a la meva vida. Ho explico aquí ara públicament aquí perquè quan això surti a les redes ja haurà passat. Me'n vaig a les Isles Feroe, unes illes de Dinamarca, on fan matanzas de cetáceos, on maten calderones, que són un tipus de dofins. No sé si heu vist fotos d'una platja plena de sang, plena de sang. Així com les belugues i tal. Sí, agafen i agafen macroredes, les apropen cap a la costa i la gent van... Això se les mengen o...? Tradició i cultura, sí, se les mengen, com lo del toro, però estan matant, aquest any està sent una barbaritat. Sí, estan pagant una canya, a Europa està protegit. Tu no pots ni siquiera banyar-te amb un calderón. I què faràs? Tu no pots anar a la natura, al mar, perquè fa poc vaig anar a veure calderons amb un ecoturisme sostenible, molt bona penya, fot un treball brutal, i veus els calderons a metres. Si tu et tires a l'aigua i et pillen, se't cau el pèl. Doncs en aquella puta illa agafen els calderons i se'ls carguen. I estan matant no a un o a dos, pillen a 300, i es peten 300. I ara porten en 8 dies 400. S'han cargat 400 dofins, com si fossin dofins una mica més grans. Tu imagina't el món que seria si tinguéssim la mateixa empatia pels altres animals. El mateix que fem per un gos, ho féssim pels altres animals, tio. Tu imagina't el món més bonic que viuríem, tio. Sense tota aquesta puta merda de matances, de sofriment, d'odi, d'explotació, de... Tio, hi ha que parar una mica de dir, hòstia, tio, que estem fotuts, per com tractem els altres i sobretot el que sofreixen els animals, tio. És una locura, tio. Però igualment, ja us ho dic, sóc un bitxo raro, jo per mi no tinc animal preferits, només tinc un animal que odi més i és el ser humà. És així de simple. Ja, però no és un animal, llavors. El ser humà és un animal i és el que més odio. Els altres són de puta mare. Tu si poguessis exterminaries la raça humana? No si pogués, això per suposat. El meu major deseo en la vida és que s'extingeixi, tio. Som un puto càncer. Qui t'ho negui és que no està veient la realitat, tio. Portem aquí uns... Sí, milers d'anys i no sé què, però no, tio, som uns putos desagradecidos, tio. Com tractem amb els altres animals, la natura és de matar-nos, tio. De fet, hi ha algo que m'agrada molt, diuen el ser humano és el ser més intel·ligent del món. No, el ser humà és el ser més intel·lectual. Ningú animal intel·ligent destruiria el seu propi planeta i tractaria així el reste d'animals, tio. Ningú ser intel·ligent diria, però què estem fent? Anem a canviar, tio. Què collons estem fent amb el nostre propi hogar?
I la penya segueix. Intel·ligents no som intel·lectuals. Som capaços d'agafar 4 pedres no sé què i muntar-nos aquí un objecte i tecnologia i viure millor. Intel·lectuals som. Però és que Intel·ligents. Tu creus que venim del mico o no? Creus que venim del Sí, mico o què? totalment, sí. No tens cap No. conspiranoia. Creus en la teoria de Darwin? Sí, totalment. Jo crec que som un animal més. De fet, jo no em veig tan diferent, només ens veig que estem fatal educats, que som uns putos gilipolles. És l'únic que veig. L'únic. De fet, la gent es sorprendria que amb tota la càrrega que tinc aquí jo sóc superfeliç, sóc superafortunat. Em dedico a lo que m'agrada, faig el que m'agrada. Perquè fas el que creus que està a les teves mans, llavors te'n vas a dormir més Estimo el que tranquil, no? faig, estimo a qui ajudo als animals, estimo en el que m'he convertit, amb qui sóc i amb el que m'he convertit, perquè jo no vaig néixer així, m'he convertit amb el temps i sóc superfeliç i orgullós. Inclús aniré a aquest lloc, em fotré a plorar quan vagi a les Illes Feroe, em trencaré i em tornaré a refer, tio, perquè diré estic ajudant, estic sumant. I és la meva manera i sóc molt afortunat, tio, sóc superafortunat. Et dono la mà i em comprometo a no tornar a menjar mai més a la meva vida sopa d'alita de tiburón. No riguis, cabrón! Ja deia. Tio, no, en sèrio, tio! Sí, clar. No, en sèrio, tio! Jo també. Perquè, perquè estàvem parlant del cetàfics, no sé què, doncs, tio, et dono la mà de veritat i t'ho prometo, no tornaré a menjar mai més a la puta vida Bueno, sopa d'alita de això sí que tiburón, tio. utilitzen les putes aletes i deixen No? el que és el No, tros Xavi, t'ho estic dient en enfonsar-se. sèrio, tio. Vale, pues ara jo et dic, ojalà facis el mateix amb el reste d'animals. Ojalà, tio, perquè al final, amb tot el de més, tio. Amb la vedella i el porc em costarà més, però amb els Consciència, tio, consciència. Un altre dia amb més temps, us pego una turra, quedem, us Xavi, tio, pego la moltes gràcies turra, per haver a vingut, tio. vosaltres, ha sigut un plaer. Sobretot, tio, està molt bé. I a les 6 del matí em piro a liar-la por ahí. Penyita, aprofito aquest lloc i qualsevol lloc per dir-vos que si voleu ajudar animals, que sisplau passeu pel meu perfil Xavi Animal i també veieu la meva associació d'animaljaguar.org.com, que estem compromesos de veritat, que jo no sóc un influmierder aquí que vol pasta, que vol fama, que tot el que faig és pels animals, així que uniu-vos, vale? Put some respect on the world! Xavi, punt animal. I una altra cosa, tio. respecteu els animals, porfa, respecteu els animals. Igual que respectem a les persones, respectem als animals. Yo quiero a los animales, ya, pero luego los explotamos. Respectem als animals. Pavo, amor y buen rollo, y quien mate un animal, pim pam, toma la cajita esa.